Molt bé. Doncs ara farem aquests exercicis sobre arquins. Vale? Comencem amb el primer. Propí. Prop. Significa 3. I vol dir un triple enllaç. Per tant, dibuixem els 3 carbonis i, com vulgueu, si poseu el triple enllaç aquí, com si poseu el triple enllaç aquí, serà el mateix, serà la mateixa molècula. Posem el triple enllaç aquí i aquí un enllaç en si. Saturem. Aquí un hidrogen, aquí cap hidrogen, allarguem aquest enllaç perquè fixeu-vos, 1, 2, 3, 4 i aquí vindria un triple enllaç. Aquest seria el propí. Anem al 3-hexi. Vale. 3-hexi, hex, vol dir 6. Per tant, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale. Què t'estan dient? Que al carboni 3 hi ha un triple enllaç. 1, 2, 3, aquest és el carboni 3. Doncs fem el triple enllaç. I els altres carbonis fem enllaç en si. Molt bé, ara el que hem de fer és saturar amb hidrògens. Aquí van 3 hidrògens, aquí van 2 hidrògens, aquí fixeu-vos que no va cap. Allargo aquests enllaços, fixeu-vos, 1, 2, 3, 4, no va cap. Aquí cap hidrogen tampoc, perquè no hi cap. I aquest carboni està envoltat de 4 enllaços, per tant, ho deixem així, CH2, CH3. Aquest seria el 3-hexi. Anem al 1-4 nonadií. Nonadií. Fixeu-vos, tenim dos números, dos localitzadors. Dii significa que tindrem dos triples enllaços. Vinga. Primer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. On estan els triples enllaços? Els triples enllaços estan al carboni 1 i al carboni 4. Per tant, carboni 1, aquest és el carboni 1 i el carboni 4 serà 1, 2, 3, 4. Aquest d'aquí és el carboni 4. Ara posem enllaç senzill, enllaç simple, en tots els altres carbonis. Molt bé, aquí ho tenim. Ara el que haig de fer és saturar amb hidrògens. Aquí en cap un hidrogen, aquí no en cap cap, per què? Perquè aquest carboni ja està envoltat de 4 enllaços, aquí puc posar 2, aquí no puc posar cap, perquè ja tinc 4 enllaços, d'acord? Aquí també tinc ja 4 enllaços, aquí puc posar 2, aquí puc posar 2, aquí puc posar 2 i aquí puc posar 3. Fixeu-vos, 1, 2, 3, 4, complet, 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 i així successivament. Aquest seria el 1, 4, no n'ha dit, CH, C, CH2, C, C, CH2, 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 CH3. Anem per aquesta molècula d'aquí. Fixeu-vos, hem de posar el nom, fixeu-vos que hauríem de primer de tot que numerar. Hauríem de numerar els carbonis, vale? Els localitzadors, perquè tenim dos triples enllaços. Però fixeu-vos que aquesta molècula, tant si començo per aquí com si començo per aquí, serà el mateix. Per tant, agafo i la numero d'aquesta manera. Si us en recordeu de l'exercici anterior, és la mateixa molècula però canviant doble enllaç per triple enllaç. Si anem cap aquí, fixeu-vos que això serà 1, 2, 3, 4. És la mateixa, per tant, així ja m'està bé. Per tant, on està el triple enllaç? El carboni 1 i el carboni 3. 1, 3. Recordeu, número sempre coma. Quan acaba el número i comença la paraula, guionet. Quants carbonis hi ha? 4. Per tant, a 4 li correspon but. Quants triples enllaços hi ha? 2. Per tant, poso di-i. 1-3-but-di-i. Què passa? Que això sona malament. Per tant, normalment sempre posem aquesta A com a auxiliar lingüístic i formarem el 1-3-but-a-di-i. 1-3-but-a-di-i.
Anem a aquesta molècula d'aquí. Localitzadors. Fixeu-vos que és una molècula una altra vegada simètrica. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si la girem, serà exactament la mateixa. Per tant, jo puc numerar d'aquesta manera. Molt bé. Localitzadors. Col·locats. Ara, on estan els triples enllaços? El carboni 1, el carboni 3 i el carboni 5. Per tant, 1, 3, 5. Recordeu, entre números sempre la coma, un guionet quan comencem la paraula. Vale. Quants carbonis hi ha? 6. Per tant, X. Ara, quants triples enllaços hi ha? 1, 2, 3. Per tant, hem de posar tri, i. Estem en el mateix. 1, 2, 3, ex, tri, i. Estaria ben nomenat, les regles són correctes, però faltaria un auxiliar lingüístic perquè soni bé. 1, 3, 5, exatri, i. 1, 3, 5, exatri, i. Molt bé. Anem per l'última ja, és aquesta d'aquí. Vale? Fixeu-vos que només hi ha un triple enllaç, per tant, si l'enumerem aquesta molècula, si l'enumerem d'aquesta manera, el triple enllaç està més a prop del localitzador més petit. Vale? Per tant, ja podem posar U guió. U guió. Correcte. Ara, quants carbonis hi ha? 4. Quants triples enllaços hi ha? 1. U. Butí. Aquest seria el butí.